Hola, soc Gemma Jiménez Muñoz, tinc 12 anys, estudio a l'Escola Les Carolines, situada a Picassent, i vinc des de la comissió Avinguda Reina Sofia, plaça Pere Turralde i voltants. Jo soc una xiqueta sincera, honesta, simpàtica, divertida, empàtica, i les meves aficions són estar amb els amics i ballar. Estem dalt de la torre i per a mi és el meu lloc favorit de Torrent, ja que la paraula torrent té la paraula torre, i pense que la gent que ve a visitar Torrent ve a visitar la torre perquè és un lloc amb molta cultura i pense que defineix tal com és Torrent. Dins de la setmana fallera, el meu acte favorit és l'ofrena i fora la meva presentació, perquè pense que són els actes amb els que em vaig sentir molt acollida amb la meva comissió i em vaig sentir molt orgullosa de complir el meu somni al voltant de la gent que em vol. Sí, inventaria algun, com per exemple un dia juntar-nos tots els xiquets de totes les comissions i tindre temps per conèixer-nos tots. Li diria que s'apuntaren perquè és una sensació que jo no la puc explicar, perquè és una sensació molt agradable d'estar amb els amics i de compartir moltes sensacions. Doncs un artista faller presenta un esbós a una comissió, la comissió si l'accepta, l'artista faller en suro fa l'estructura del monument i finalment la pinta. Després es porta a la nau d'algun faller i es guarda fins al dia de la planta, que és visible a tot el món. Jo canviaria de les falles llevant alguns culinaris perquè pense que hi ha molta competitivitat entre falla i falla i si no hi haguera tants podríem disfrutar més dels actes i passar-nos el millor. El que més m'agrada és que hi hagi molt ambient en falles i tots els dies i l'amistat que tenim entre nosaltres. Doncs l'Acord d'Honor és la segona oportunitat per tornar a complir el teu somni i són 8 xiquetes que representen Torrent i que tenen la responsabilitat d'acompanyar i donar-li recolz a la Fira Major Infantil. Jo crec que una Fira Major Infantil de Torrent ha de ser honesta, ha de ser simpàtica, ha de ser una xiqueta que transmetisca alegria i que mostra a la gent el que sent ella per la festa fallera.